Per a que comenci esta gran jornada del Ran Càncer així a València, heu d'estar ja en línia d'eixida en els últims. Avui, 31 d'octubre, celebrem la vida en València. Diferents respecte a altres edicions, evidentment, passa així, passa també la resta de carreres, i anem a guanyar esta carrera. Càncer avui va a continuar esta lluita que comença. Carrera Ran Càncer València. Ahí, voltea papi, buenos días. Que entra per primera vegada també línia de meta amb Hassan Chabonne. Sprint final! És en les clàssiques. Premis, categories 40, 50 i 60 anys. I també Vuelo del Galenos i tercera Esther Bachiller de las Heras del Redolat Team. Gracias. ¿Dónde va a salir? El vídeo de localización. Sanitat de la Generalitat Valenciana, la directora territorial de Sanitat València, Maite Cardón. Per eliminar este meravellós moment, és 33.240 que estem llançant avui des d'ací, perquè no anem a resignar-nos, no anem a parar-nos. Avui celebrem la vida nòrdica i altres caminant, tots avançant. Gràcies per vindre, portant endavant la seva lluita. I esta meteorologia que s'acompanya a este event són sospits de